de Guillem Vallejo, que és un autor també amb poesia molt social i molt compromesa, no? Després ja us hi diré el meu. Una autoestima. Una au que traspassa les parets de la por, que recorre sorruda el camí d'anada i de tornada, que omple de perfum el dibuix del silenci, que t'envia missatges que només tu respons. Una au enfila el res de totes les preguntes, descorda el vestit de les lamentacions i amb el seu bec pinta cel, inventa vols i emmudeix els crits de totes les finestres. El silenci té mans i ulls, té cor i ocells. De vegades els miralls tanquen les seves llums, el món regala aromes i la pell dels records s'esfereix com un arbre perdut en un immens hivern. Cadascú té el seu cel i la seva immensa nit. Tu escrius lletres d'estels en rengleres de somnis, amb un gest, un somrís i un pont sense baranes. Caminarem plegats sense massa cridòria. Tant serà el que la vida ens parli amb veu d'argent o que ens escrigui cartes amb lletres invisibles. Descobrirem el secret de totes les albades, descobrirem cortines d'afany d'escalçers i amb el pas poderós del que se sent enrere dels vidres, obrirem les finestres de bat a bat la por i amb els ulls plens d'ocells remuntarem l'estigma.